Hola, benvinguts. Què tal, com estem? Avui estem en un poble fantàstic del Baix Llobregat, és Sant Joan d'Espí. Anem a conèixer una miqueta la seva gent, els seus atractius turístics i, sobretot, el seu sabó de l'horta. Amb una recepta fantàstica. M'acompanyeu? L'actual terme municipal de Sant Joan d'Espí ha estat habitat des de l'antiguitat més remota, com a Can Negre, projectada i destacada obra de Josep Maria Jullol, un Jullol que també va projectar la Torre de la Creu, un edifici d'estil modernista, als anys 1913 i 1916, i com no, també anirem al Parc de la Fontsanta. Però abans, haig d'anar a trobar-me amb el Francesc Latorre, un periodista català arrelat a Sant Joan. Francesc Latorre, què tal? Com va, Jordi? Gràcies. Escolta, com va això? Estàs? Molt bé, tu, un plaer. Benvingut a Sant Joan d'Espí, eh? Un plaer conèixer-te en persona, eh? T'he vist moltes vegades a la televisió. Igualment, igualment. Escolta, i escolta, doncs un plaer que siguis l'ambaixador del nostre programa del Benvingust, Sant Joan d'Espí. No tinc ni idea i m'han dit, hem de quedar amb el Francesc Latorre a Can Negre. Jo t'ho explicaré tot. Això és Can Negre, què et sembla, quina joia? Can Negre, què vol dir, que no havia factures, no havia IVA? Aquí ho guarden tot. Jo crec que el senyor Pere Negre, allò, ho devia pagar tot, eh? Sí, Pere Negre era l'amo. No. Això és una passada, tu. Això sí? És una de les joies. No dic la joia perquè n'hi ha unes quantes, uh-huh. Ja les veurem. Sí, home. Una de les joies de Sant Joan d'Espí. Vale, doncs escolta, jo no tinc ni idea i la nostra gent... Home, hi ha molta gent de Sant Joan d'Espí que ens veu. Doncs anem a mirar i investigar a veure per dins, no? Mirem va, a veure una miqueta dins, que és Can Negre. Va, estàs convidat. Vinga, Francesc, aprofitant el teu cognom, la torre. Quina torre més maca, no? Ja l'has vist, de fora espectacular i de dins encara més. No, m'ha semblat bèstia lo de fora, que es veu com una mena de carrossa, no? És modernisme en estat pur. Vale, aquest modernisme arrel de què? Que és alguna persona que li va agradar molt o què? No sé. Sí, això és una masia datada del 1680, segle XVII, ja té molts anys. Uh-huh. El que passa és que a començaments del segle XX era propietat de la família Negre, concretament del senyor Pere Negre, que va veure que aquí al costat, on anirem després, si estava fent una construcció que li feia patxoca, la Torre de la Creu. La Torre de la Creu. Va contactar amb l'arquitecte que l'estava fent, Josep Maria Jullol, arquitecte municipal de Sant Joan d'Espí, i li va dir, escolta'm, aquesta masia que tinc aquí al mig del poble, per què no me l'arregles una mica? I Jullol va dir, deixa'm que jo tinc idees xules, sóc amic de Gaudí i te l'arreglaré. Que bé, això. Sí, eren amics. Perquè el Jullol va dir, escolta, ja sóc amic de Gaudí, què farem? Més o menys així. I li va arreglar. Llavors, les característiques d'aquesta casa, això era una casa, una masia... Sí, era una casa d'estiueig. Correcte. Pensa que Sant Joan d'Espí, uh-huh. Esplugues, Sant Just, era Benidorm. Tota la perifèria, exacte. La gent de Barcelona venia de vacances aquí. Clar. Això era tot terra, era tot camps. Imagina. I venien a passar el juliol i l'agost aquí. Va dir, doncs escolta'm, no li va fer piscina, clar, però gairebé. Clar. Entrem una miqueta i m'ensenyem una miqueta més. Escolta'm, la capella, sí? No te la perdis. Doncs pues vinga, anem. Per aquí? Sí. Per aquí, perfecte. Molt bé, on està la capella? Anem a dalt, vinga, anem a veure la capella. Jordi, què? Espera't, abans de la capella. Què? Una cosa que no t'imagines. A veure. Mira, t'ensenyo. Uh-huh. Una de les... dels secrets de Can Negre. Ah, molt bé. Això és un armari, però no és un armari qualsevol. Amaga un retaule del segle XVII, original. Del segle XVII? Del segle XVII, de quan va estar datada la masia de Can Negre. Ah, molt bé. Però... és tan espectacular, val tant la pena, que per no fer-lo molt bé, el senyor Jullol, l'arquitecte, sí, va inventar un armari... Va, mira-ho. A veure. No s'obre com un armari qualsevol. Ah, no? Màxima pressió. A veure, vinga. Em podria carregar un retaule del segle XVII. Home, a veure, no hauria de ser el cas. Encara l'aliarem, Francesc, no fotis. Agafes per aquí. Sí. Heu de mirar aquí dalt, sobretot. Miro aquí dalt. A veure, mirem aquí dalt. A poc a poc. És una porta normal i corrent, sí, no? Tu creus? Mira. Hola! Mira. Què et Déu sembla? Meu! Què et sembla? Ni el Mago Pop. I aquí quina passada, no? I aquí teniu un retaule, senyors, del segle XVII, que mai es farà malbé. És increïble, això del segle XVII ja estava fet així. El segle XVII és el... Sí, hi ha el retaule. El retaule i al començament del segle XX, correcte, quan Jullol... a l'armari per intentar... Protegir-lo al màxim. Clar. I que no es faci malbé. I la mateixa cura que es té obrint-lo,
s'ha de tenir tancant-lo. Sempre. Altra vegada, vinga, màxima pressió. Anem a tancar-lo. Cuidado, eh? Cuidado, ara no et carreguis aquí la història de... M'han dit que l'esquerra és la que es tanca primer. Sí, l'esquerra normalment, sempre després està la dreta i l'esquerra i el centre, però vamos, normalment sempre l'esquerra. Molt bé, nivell, eh? Quin mecanisme més fantàstic, no? Però no, ole. I ara amb suavitat. Quina passada, Francesc. Déu meu. Valia la pena o no, Jordi? Home, i tant, colló, i tant, o no? Espectacular. Fantàstic. Va, la capella? Capella? Anem a la capella, vinga. Ui, anem a la capella, vinga. Una passada al retaule, no? No, no, tots els racons de la masia amaguen coses, amaguen secrets. Ja es nota que és una miqueta el discíple de Gaudí, no? Sí, miqueta, sí, sí. És una miqueta sombat, no? L'ident l'artista... Dic sombat amb el bon rotllo. No, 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 l'artista total, perquè sí, sí, dominava l'arquitectura, la pintura, el i mobiliari... I la fusta, pel que veig. Tot, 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 tot. No, no. I això és la capella. Una passada, no? És petitona, però és brutal. Aquí la veus tan recarregada, sí, i parlar d'art recarregat és parlar d'art barroc. Però... M'agradaria que et fixessis en els motius vegetals, eh? Fixa't que està ple de raïm a banda i banda del retaule. Això és bo perquè el benvingust és els motius vegetals del sabó de l'horta del Baix Llobregat. Vull dir que doncs, això ja ens va bé. Detall important. És que Sant Joan d'Espí, en aquella època era terra de vinyes, clar, sobretot. Vinyes? Vinyes. Hi havia moltes vinyes a Sant Joan d'Espí. Pensa que això era camp. Clar. Hi havia un nucli urbà petitet, però hi havia sobretot molta pagesia. Mira, veig allò que posa Pere i Engràcia. Engràcia, sí. Engràcia. Els amos. Eren els amos. Els amos del xalet. Correcte. Sí, sí. Perquè aquesta és constància de que va ser propietat de la família Negre fins que al cap d'uns anys això va passar a ser propietat de l'Ajuntament. Ara és municipal, sí, i aquí l'Escola d'Art Municipal, sí, de Sant Joan d'Espí també és un centre d'exposicions permanent. Que fantàstic, eh? És una, sí, sí, passada, això, eh? I això té visites, normalment. Sí, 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 i pot venir, sí, sí, a veure-ho, i la gent surt encantada. Mira, ja que parles de visita, sí, una anècdota. Sí. Començaments dels anys 2000, aquí va venir John Malkovich. John Malkovich. Com t'has quedat, rector? Sí, senyor. John Malkovich estava a Barcelona perquè la seva agenda el va dur aquí, passejant per la Diagonal, va veure la Casa Planells, que és Josep Maria Jujol. Clar. Ja, què és això? I li va encantar. Li van dir, és de Josep Maria Jujol. I aquí ha de tocar, a Sant Joan d'Espí, hi ha molta més cosa. I va vindre. Va venir a veure el Can Negre, va anar a la Torre de la Creu. John Malkovich, Sant Joan d'Espí. Escolta, jo recomano la gent de benvinguts que feu una visita aquí a Sant Joan d'Espí, perquè això és... En càmera es veu molt bé, però en directe és increïble, no? Molt bé, Francesc, i ara on anem? Vols que anem a veure Torre de la Creu? Vinga. Va, anem-hi. A la creu. Endavant. Que no sigui una creu. Vinga, anem. Home, no hi ha veuràs. Vale, vale. Bueno. Ara anem cap a la creu, no? Sí, anem cap allà. Jordi, espera't. Sí. Abans de marxar, mira't això de cara. La carrossa. Ah. La veus bé o no? Sí. El carruatge. És una carrossa... No hi van princeses, clar, però hi anava la princesa del senyor Negre, la princesa del senyor Jujol, que era la Mare de Déu. Fixa't que hi ha una Ave Maria en llatí a dalt. Ave Maria, així plena. Exacte. Dominus Tecum, de l'Ave Maria en llatí. Ave Maria, Ave Maria. Sí, sí. Això mateix, en llatí. Jo la canto en llatí. No, no, de fet, l'has cantat en llatí, sí, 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 sí. Llavors, això és la carrossa que és per l'Ave Maria. Per la Mare de Déu, exacte, exacte. De fet, des de l'altra banda... Es veuen els seients que hi ha a costat del carruatge, perquè si pogués seure qui volgués, clar, un balcó absolutament de luxe, perquè això és el centre del poble. I els senyors Negre, la senyora Engràcia, des d'aquí, veien la vida passar. Veien la vida passar. Fantàstic. Correcte. Molt bé, escolta. Pues bueno, ara sí. La creu. Torna la creu. Cap allà. Cap allà. Cap allà. Doncs ara venim de la Torre de Can Negre. Anem, sí, a la Torre de la Creu. A la Torre de la Creu. I tu et dius Francesc la Torre. Correcte. Es diu? Per això vaig triar Sant Joan d'Espí, no és casualitat. Clar, però també estaves a Lleida, podies anar a Torre de Segre, Torre Grossa... Sí. Podies, sí, buscar, sí, moltes coses. Torre Besses. O Torre Besses, clar. Estaria més a prop de casa, d'Aitona, que no, clar, d'Aitona, que no és torre, però és Aitona. I Sant Joan d'Espí es viu Sant Joan d'Espí és ciutat, perquè és gran, però conserva aquell ambient de poble. Aquell punt de poble. Que a mi m'agrada. La gent se saluda pel carrer. Ep, com va? Que tinguis un bon dia. Per mi això és un tresor. L'altre dia, Francesc, vaig al·lucinar una nena de 7 o 8 anys, sí, que em va dir, bon dia. No, no. Em vaig sorprendre. Això és màgic. Encara queda esperança. Jo això no ho volia perdre i a Sant Joan d'Espí no ho he perdut. Molt bé. Qui la tens? La Torre de la Creu. La Torre de la Creu. Aquí veig com si ha estat una miqueta dividida, no? O no? És que té... No, no, no. Ja ho veus bé, ja ho veus bé. Sí? Torre de la Creu la va construir també Jujol, per encàrrec d'una tieta seva,
va dir, fes-me... Aquí venem tot a tietes, aquí. Li va dir, fes-me un xalet al costat de la via del tren, al Correcte. Costat de l'estació de tren, que passa just a la vora. Uh-huh. I li va dir, però fes-me'l dividit en dos parts. Sí. La part de l'esquerra, la tieta li va dir a Jujol, serà per mi, però això ho he de pagar. Clar. De manera que la part de la dreta la llogaré, i amb el que tregui de rendes pagaré la part de l'esquerra. Era un punt català, de dir, hem d'aprofitar ja, el tema, ja es començava no? a fer, sí, sí. I així, però això va estar partida per la meitat. Ara, és I ara mateix, aquí, veig que hi ha una qüestió del poble, que és... És municipal. És municipal. Sí, durant molts anys hi ha hagut l'escola d'idiomes moderns de la Universitat de Barcelona, ara s'hi fan classes de català, és un equipament municipal que, per exemple, per Nadal es transforma en un indret màgic. Aquí hi venen els patges del rei, i ve el seu ajudant, el Max Sadurní. El Max Sadurní? El Max Sadurní. Bueno, el Max Sadurní també va ser de Can Barça, el Max Sadurní, que té unes mans al porter, sí, el gran porter sense Sadurní. Però aquest fa... Màgia pels nens. Ah, màgia pels màgia nens, pels que nens. Això és important. No sé si estaran ara fent idiomes o no. Anem a mirar-ho? Vull ser, anem, va. Anem a mirar-ho. Escolta, Francesc, això també és un to d'aquí, del que dèiem de l'Horta, no? Sí, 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 motius vegetals. Motius pensa vegetals. Pensa que Jujol és dels Pallaresos del Camp de Tarragona, per clar. tant, ho portava molt, pagès, molt a dins. Clar. Escolta'm, t'ha sortit molt bé amb la porta, que també tenia truc, No, sé no tan difícil com el retaule. No sé si la porta se n'en sortirà. Però... Part, això ja ho dirà el temps i la pilota. Ja ho diran els jugadors, això. Endavant. Hola, bon dia. Anem a visitar això, Vale. La Torre de la Creu, Jordi. Torre de la Creu. Fantàstic. Sí, senyor. Les escales que hi ha, només entrar impacten, Que suposo que aquesta deu ser l'escala de l'esquerra. Exacte. Hi havia la senyora Givert. Ho dic perquè aquí el carrer pots exclusivament pujada. Suposo que ara ja només es puja per aquí, no? Ai, mira, per deixar els paraigües. Això està bé. Tu creus que és per deixar els paraigües, no això? No sé. El deixaries penjadet, no? No m'imagino. No, això és... O per deixar altra... la roba, o per deixar la roba, o què? No. Una altra genialitat d'en Jujol. Uh-huh. Tu pots baixar de dalt, sí. Vas amb presses, rellisques... Ah, és per això? Per no caure? És l'empara, se'n deia el quitamiedos. Ah, molt bé. Doncs ostres. Fixa't la forma que li va donar, treballada en ferro, el que dèiem abans de l'artista total. No, i tant, sí. Arquitectura, aquest fusta... Aquest Jujol la tocava, Era cerebrito, Cerebrito Jujol. Què hem d'anar, cap a dalt? Anem cap dalt. Clar. Anem cap dalt. Posem cap a dalt. Francesc, espectacular, Què sembla aquí a terrassa? És una passada la... La família aquesta, quina caseta d'estiu que tenia. I el Jujol, quines mans. Ah, el Jujol. I quines idees. Fixa't tu, aquí darrere nostre hi ha tot Sant Joan d'Espí, els dies que no fa boirina es veu Montserrat, es veu l'ermita de Sant Ramon, tot el Baix Llobregat, és preciós. No, una increïble, no? I això és... Tu veus això i veus Gaudí, i ja es nota que són deixebles. Sí, passa que jo crec que el Jujol aquest seria una part molt avançada, no? Jo devia ser el millor alumne de la classe, no? Jo no, perquè hi he vist moltes coses, per exemple, el banc aquell... El banc aquell, el cant negre, el trencadís, és una cosa que, clar, que Gaudí s'ha venut molt d'això, a veure si ho va fer el Jujol, això. I fixa't, Jordi, que aquestes cúpules tenen una història, Perquè la idea de Jujol, la idea inicial era recobrir-ho de vidre. De fet, anava a buscar el vidre a una fàbrica de Cornellà que havia tancat. El que passa és que es va començar a despendre. I la seva filla, la filla d'en Jujol, la Tecla, era ceramista. I li va dir, pare, i si en lloc de vidre hi posem ceràmica? Va tocar la tecla. Va tocar la tecla bona. Va tocar la tecla bona. I així a partir d'aquí va dir, escolta, traiem el vidre de Cornellà i posem la ceràmica, ja te la portaré jo, així tinc un... Exacte. Aquí, clar, dins a Can Negre... És que té que sortir algun xanxullo havia d'haver. Té que sortir algú per aquí. Fantàstica, o sigui, la filla era ceramista. Sí, senyor. Molt bé, molt bé. És que jo he vist coses, clar, dic, aquest, jo crec que el Jujol aquest hauria de ser un alumne avantajat molt de... Devia ser el crac de la classe. Jo crec que sí, El crac de la classe. L'empollon una mica, també, no? Sí, també una miqueta d'empollon. El repel·lent, també. Però, no, però el tema se li desenganxava una miqueta. Exacte. Una miqueta. Molt bé. Escolta, ara on anem? Ara anem al Parc de la Fontsanta, que també és... Al Parc de la Fontsanta. Al Pulmó Verd de Sant Joan d'Espí. Pulmó Verd. Bé, anem de les Torres al Pulmó Verd. Va. Seguiu? Benvinguts. Hem arribat aquí al Parc de la Fontsanta, aquí a Sant Joan d'Espí. Central Park de la Fontsanta. M'has d'explicar això, Que això, Tarzan, perquè això a Sant Boi ho entenc. Boi, fill de Tarzan. Vale, a mi m'ho van haver d'explicar, Sí, perquè això aquí del mico no... A veure, veus el mico, no? Sí. Veus a l'esquerra del mico un búfal. Ahà, un búfal. A la dreta, a l'altra banda, un xiprer. Un xiprer. Doncs tu t'has d'imaginar, has de fer un acte de fe, que el mico és fill del búfal
i del xiprer. Això qui ho va dir? El Xavier Medina, que ho va fer ell. Molt bé. Aquí al Parc de la Fontsanta. No vegi la festa que va fer Xavier Medina quan... Perdona'm, no, millor... Perdona, Xavier, de bon rotllo, no tinc el plaer de conèixer-te, però Xavier Medina va dir que del búfal i del xiprer va sortir el mico. Sí, senyor, el mico, que és la postal típica d'aquest parc de la Fontsanta. La foto, la part d'avui ara amb la lluna, que no es veu, no hi ha imatges, però es veu la lluna, fantàstica. I aquest és el parc... És el pulmó verd, aquí. El pulmó verd, la gent ve a passejar, ve això... A passejar, a fer footing, els nens a jugar... Veritat que això toca Esplugues, Sant Just, no? Sí, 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 és un nexe entre les poblacions del Baix Llobregat, Sant Joan, Sant Just, Esplugues, els quatre barris de Sant Joan... Correcte. Residencial TV3, Barri Centre, que és d'on venim, Les Planes, Torre Blanca... Aquí s'hi junta tot el poble. Vale, tu quan surts de TV3 de la feina i surts allà a trotejar o trafegat... Si vull anar a fer footing, aquest és el lloc, aquest és el lloc, per desconnectar. Quina passada! Hi ha un camp de vinyes al mig de Sant Joan d'Espí. Què et sembla? És l'últim raconet que et volia ensenyar, Jordi. Home, que increïble, no? En ple parc de la Fontsanta, un homenatge als pagesos, als agricultors... de començaments del segle XX abans. Perquè el que deies abans és que era tot Sant Joan d'Espí estava ple de vinyes. Vinyes, garrofers... Que bé. Però sobretot abundament les vinyes. I es va voler salvar aquest trosset que, per cert, està al costat d'una guarderia, d'una escola bressol, i els nens surten a... Clar, com a mi, molt bé, clar, a veure... És una excursió per ells. Exacte, això és fantàstic. Molt bé, maco, escolta, doncs ha sigut una passada. Escolta, desitjo que tinguis molts èxits amb el tema d'esports, amb el tema Barça, ja sé que tu eres un crac a Fórmula 1, ara estem fent esports, i escolta, que tinguis molta salut, i que gràcies per donar-nos una miqueta un toc diferenciatiu, una miqueta per conèixer una miqueta més què és Sant Joan d'Espí. M'acomiado de Francesc Latorre. Ha estat una gran sorpresa i un gran plaer poder haver descobert al seu costat algun dels més emblemàtics racons de Sant Joan d'Espí. Però ara és moment d'anar directament a La Follia, un dels millors restaurants de sabó de l'horta que hi ha a Sant Joan d'Espí. Allí m'espera el Jo Baixes, un cuiner que es mou entre l'artesania, la innovació i la follia. Per cert, La Follia significa bogeria. Bon dia, com estem? Hola, Jo, què tal? Com estàs? Un plaer fer amb en Jordi. Molt de gust. Escolta, gràcies per deixar-nos, per veure't una miqueta a casa teva, al Follia. I serà un plaer estar gaudint de la teva hospitalitat. Què podem trobar al Follia? Quin tipus de menjar podem trobar? Bueno, és cuina creativa, bàsicament, però sempre amb productes de proximitat i de temporada, sobretot del parc agrari. Ja saps, Jo, que benvinguts ens dediquem a portar tot aquell producte de sabó d'horta de proximitat, amb uns colors especials, i llavors ara volem fer la recepta. Quina recepta es faràs? Sí, farem unes bledes amb patates. Olé, bledes amb patates, aquí anem en plan casolà. Però és que ens agradaria que ens fes la mama. D'acord. Llavors, mentre veiem el teu restaurant, que és fantàstic aquí a Sant Joan d'Espí, anem a la cuina a fer la recepta, d'acord? Vinga, doncs anem-hi. Vinga. Avui a les nostres cuines de benvinguts tenim el Jo Baixes, del Follia de Sant Joan d'Espí. Què és el que ens faràs avui? Avui farem un plat internacional, bledes amb patates. Bledes amb patates. Per almenys la tessitura aquí de les bledes, òbviament les bledes són del sabó de l'horta del Baix Llobregat. Exacte, del Parc Agrari. Del Parc Agrari, no? Acabades de collir aquest dematí. Acabades de collir aquest dematí, perfecte. Escolta, per què són diferents? Aquí tenim quatre menes de bledes, les típiques, després hi ha unes grogues, unes vermelles i unes que són granates. Però aquesta particularitat que la té pel gust, pel color, per... Bueno, cada cop es van buscant varietats noves per donar més varietat a la cuina. Més varietat, no? Perquè el plat consisteix, que serà una mena de puré o...? Sí, farem una crema de bledes, un parmentier, amb patates... Un parmentier. També del Parc Agrari, i llavors amb un ou escalfat a baixa temperatura. Correcte. I per acabar ratllarem una miqueta de trufa per donar-hi el toc. Molt bé, un toc d'aquells així. Tenim l'aigua bullint. Ara què hem de fer? Vinga, comencem. Agafem les bledes verdes. Molt bé. I les caldem amb aigua bullint. Així tal qual, sense... amb tronxo i tot. Amb tronxo i tot? Molt bé. Aquí no talla res ni res. Anem-hi. Mentrestant, les de colors, farem servir els tronxos i guardarem les fulles més maques per guarnir després. Molt bé. Les petitetes. Quants anys fa que tens el Follia? 18 anys fa. 18 anys. Perquè abans havies tingut també algun tipus de negoci també de restauració o...? Sí, ja fa 40 anys gairebé que vam obrir un bar i de seguida vam anar fent menjar. Ah, vinga, o sigui que vam anar a la cosa familiar.
Bueno, l'àvia era, era una gran cuinera. Ah, molt bé, com totes llavors, les àvies de tot el exacte. Món sencer, verdader. Però la meva una mica més. Sempre. Era una crac, era una crac. Què farem sense les àvies? Aquelles receptes de les jaies que ens diuen coses, mare de Déu. Sí, sí. Sí, sí, llavors va muntar el bar i llavors a partir d'aquí tu ja vas començar a fer... Exacte, la cuina em va enganxar de seguida. Et va enganxar, molt bé. I llavors la meva il·lusió doncs, va ser muntar un restaurant molt xulo. Molt bé. I com que va ser realment una animalada, per això li vam posar Follia. Follia per l'animalada? Sí, perquè és una bogeria. Una bogeria, sí, perfecte. Sí. Molt bé, la bogeria de la Follia, no? Està bé, això. Què vols dir, que per fer un restaurant s'ha d'estar boig? Com a Follia, una mica, sí. Sí, sí, perquè va ser una inversió molt gran, però bueno. Ah-ha. Què té el Follia que no tingui uns altres? Bueno, a part de ser el restaurant més maco de Baix Llobregat. Home, faltaria més. I ha de Sant Joan d'Espí, evidentment, clar. És un restaurant que es treballa molt a gust, a més a més. Vull dir, ja que els cuiners passem la vida allà, doncs almenys que sigui un lloc agradable. Has d'explicar això de que fas del menú invers, és una cosa que no entenc. Què vol dir, que comences per postres i llavors sí, acabes... Sí, clar, un dia em vaig preguntar per què, no? Com que ens preguntem per què de tot, doncs per què no comencem per les postres? I què feu a l'inrevés? I a partir, exacte, fer un joc, eh? Res és el que sembla, llavors tu... Correcte. Tu, visualment veus un postre... Això s'ha de veure, això s'ha de veure. I després no ho és. Molt bé. Què fem ara? Vinga, que seguim. Molt bé, doncs posem a coure també aquests. També a coure això? Perfecte. Volies canviar-ho? Posem a bullir més fort aquí. Perfecte. Ho posem. I llavors aquí a les bledes escorregudes sí. I afegirem les patates. Les patates ja estan bullides. Ja estan bullides. Vull dir, quan estan bullides és més fàcil de pelar-les, no? Exacte, més bé. Hem cuit amb pell perquè quedin ben seques. Sempre es cuit amb pell. Interessa. Interessa que siguin seques. Sí, perquè així agafaran l'aigua de les bledes que tenen molta aigua. Correcte. Molt bé. Quina foro té el restaurant? Caben 180 persones. 180 persones. Però repartides en diferents menjadors. Molt bé. Tens també menjadors privats? Sí, en privat. Hi ha un celler que fem tapes. Bueno, tenim una taula també al mig del jardí, amb barbacoa. Ah, molt bé. Mira, ja t'he fet les... A veure, molt bé, doncs ja està. Això, què fiquem aquí dintre? Les bledes, els tallarem a trossos. Ho tallem a trossos, així, mira, tal com cau. Molt bé, a trossos, vinga. Penso que amb dues ja farem. Amb dues farem? Sí, sí. Terratrèmol. Molt bé, ja estan bullint les demés. Això ja. Ho trec aquí. I ara això hi afegirem mantega. La mantega, important la mantega. Com més mantega més bo i menys sa. I menys sa, això t'anava a dir, perquè aquestes coses, és la mantega ja... Ah. Llavors, salem i pebre. Hem posat aquí la sal, hem posat el pebre. Ja, ja ho trinxem. Ja ho trinxem. Els ous s'ha de treure la closca o no cau? Els ous, sí. Els ous també els hem cuit a baixa temperatura. Per això. O sigui que ja estan cuits. Ara els posem a escalfar allà una miqueta. Treurem això. Molt bé. I ara fem aquí. Molt bé, ja hem fet això. Ara anem a passar-ho aquí, no? Passarem per aquí perquè queda ben finet. Ben finet, perfecte. Això, si ho haguéssim fet amb una Thermomix, hauria quedat ja superfin. Correcte, ja hem tret ja les altres, els altres trossos també de bledes que tenies aquí de colors. Exacte. Ja li hem tret l'aigua, li hem tret tot. I ara això, clar, ara això... Aquí he de fer-ho jo, no? Deixa, ja faig jo, ja. Ara què més farem? Bueno, llavors aquí tenim els ous, que els hem cuit a baixa temperatura. 63 graus. Uh-huh. 63. Per què 63? Perquè és la temperatura que es cou la clara, però en canvi el rovell no. Ah, molt bé. Està bé, això. Escolta, això no baixa, no? L'ou ideal. Això no baixa, no? Li costa molt. Ah, li costa molt? Sí. Home, apretant qualsevol, clar. Apretant qualsevol, clar, que també, clar, sembla tonto. Jordi, sembla tonto, tio. Si tinguéssim un cullerot petitet, ho apretaríem i seria un moment. Clar. Ara surt, ara surt. Vols que apreti jo i vas fent els ous? I tant. Així et vas tocant una miqueta els... Perdó. Va dir, va tocar... No, és igual. Vigila, no te'ls toqui jo. No, ah, vale, vale. És que això és una bogeria. Així és una bogeria, sí, sí. Bueno, doncs l'ou
ja posarem en el plat. Veus, no sabia això dels 63 graus, veus? Una cosa que sempre s'aprèn. Mai no hi has de dormir sense saber una cosa diferent. Molt bé, ja en tenim aquí, no, pel plat? I tant. Perfecte. Molt bé. Ja anem a emplatar? Ja anem a emplatar. Que senzillot, no? Que senzill és, que senzillot. Molt fàcil. El plat, bueno, sí. Es pot complicar. Home, podem complicar, bé, evidentment, ho podem complicar les vegades que vulguem, no? Però... Aquí també posarem una miqueta de sal. No, ai, fota-li sal, vinga, fota-li sal, eh? Fota-li sal. Una miqueta de mantega. Ja està bé. Més mantega encara, vinga. Ai, per fregir-les una miqueta. Vinga. Ja estem emplatant, no? Exacte. Si aquest plat es pot fer amb temps, llavors s'escalfa el forn i ja està. No? Ah. Això ho saltegem una miqueta, no? Llavors, amb això, el que podem fer és agafar amb oli i fregir-les perquè quedin cruixents. Correcte. L'oli no massa fort i llavors es van torrant fins que queden seques. Molt bé. O sigui, aquí, amb tota l'elaboració dels plats, entreu a les 12 i la gent a quina hora ve a dinar? La gent cada cop ve més d'hora. Ve més d'hora, no? Bueno, i també hi ha els que segueixen venint tard, eh? Vull dir que això dels horaris no ho portem gaire. Però ja ho tens tot posat, tot elaborat, tot... Bueno, anem fent entremig del servei, anem fent. Anem fent, molt bé. Anem preparant. Potser organitzar-se bé, eh? Sempre és el fet que fas servir sempre el producte Sabó de l'Horta, del Baix Llobregat. Intentem. Evidentment per temporada, no? Però com deies abans que tenies molta cosa conservada, això és important, no? Sempre treballar amb un bon producte, no? Saps què passa? L'estar en un poble, treballes molt més els caps de setmana que entre... Clar. Llavors, per això, tens temps morts que pots aprofitar per preparar tot. Clar. Llavors fem conserves i... tot l'hora de la feina. Has vist amb aquest boom dels cuinars que la gent és una miqueta més sibarita? O no? Bueno, hi ha gent que em diu, ho fas més bo ara que abans. Ho fas més bo? Sí, i jo els he dit que són ells que han après a menjar. Perquè quan vam obrir... Hem après, exacte, hem après a menjar per culpa de, suposo, que moltes coses de televisió, moltes coses que s'ha fet aquest boom de la cuina, no? Quan vam obrir Follia, molta gent no ho va entendre. No ho va entendre. Era fora d'on normal. Sí, era molt Follia. Molt Follia. Okay. I, bueno, hi ha gent que no va tornar més per això, perquè no entenia res del que fèiem. Veieu que maco queda, això? Molt. Queda molt maco, eh? Increïble. Molt maco, eh? Una cosa que estàs suponent. Un vidrall d'aquests... No, imagina la quantitat de bledes que menjava jo de petit i no em feia gràcia les bledes. I ara li estic trobant un gust. Ara quan arribi a casa començaré a pelar d'aquestes i posar-les amb oli, pel color que fa. Vale, llavors això, doncs mira, anem jugant amb els colors. L'emplatar és important, no? Sí, home, i tant. Per la imatge, no? Aquí, per exemple, podem fer la bandera espanyola. Bueno, o també podem fer la catalana. Que està bé, ara també podem fer la catalana. Clar, que totes les coses ara com per anar fent... Cats millor, no? Sí, depèn. Aquí, clar, la gent, cadascú... És un producte que més de petit sempre ens fotien bledes i no... Exacte, a part que no és l'acompanyament, sinó que realment la bleda és el principal. Molt bé. Ara li donem un cop de forn. Exacte. I ja tenim. Cling, ja està. Cling. Ja està el plat, vinga. Vigila, no cremis. Perfecte. Bueno, ara l'acabem amb la trufa, eh? Que és l'únic que no és de per aquí. Sí. Nassos, que els animals que més troben trufa són els ànecs. Els ànecs? Sí, ànecs. Abans deien que eren els porcs, no? No, els ànecs, hi ha ànecs especialistes en trufa, sí. Aquesta trufa, cuidado, no rasquis molt, nen, que això vol trufa... calent, eh? Venga. Molt bé, doncs ja tenim el plat. Escolta, doncs molt agraït jo, Baixes, perquè hagis vingut a la nostra cuina de benvingust. Ja tenim un tastet més de la Follia i ara ho provarem. D'acord? Doncs moltes gràcies. Gràcies. Vinga, que anem a provar-ho. Bé, aquest és el plat de les bledes que ens ha presentat el Jo Baixes del Follia de Sant Joan d'Espí. Aquí tingui també possibilitats de també anar a Sant Joan d'Espí i veure també restauradors del col·lectiu gastronòmic del Sabó de l'Horta del Baix Llobregat. Vale? Anem a provar-ho, a veure què tal. Ho provarem a veure, eh? Mireu, jo sóc molt amic del Pep Sala i sempre em diu que està boig per mi, boig per tu. Jo sóc el president dels bojos, perquè si això és una bogeria, jo vull anar
a la Fullia, vale? Sant Joan d'Espí, ja ho sabeu, d'acord? Benvinguts, fins la setmana que ve. Jo boig per tu. Amb terra humida...